Avui presentem l'obra Mahoning, pintada l'any 1956 per Frank Klein. Frank Klein és un important representant de l'expressionisme abstracte americà i va ser integrant de l'Escola de Nova York durant els anys 40 i 50. D'aquesta obra m'agradaria fer una reflexió vinculada estrictament en la pràctica, en la forma com a mi em sembla que ha estat feta i que em porta a reflexionar sobre aspectes que a mi m'interessen especialment. Cal primerament aclarir que parlem d'una pintura feta a la tècnica de l'oli sobre un suport convencional, com pot ser la tela o la fusta. Francament desconec si és tela o fusta. Però en tot cas és una base llisa, sense accidents superficials i preparada per la correcta pràctica de la tècnica. L'aplicació del gest és a través de palatines de format mitjà que li serveixen per agafar d'una superfície externa una certa quantitat de pintura, ben bé la que li aporta i la que li dona la possibilitat del propi pinzell, la pròpia palatina en aquest cas. Per tant, es troba en dependència de la quantitat de pintura que pot agafar. Aquesta limitació el porta a construir formes lineals d'amplada de la palatina seleccionada i d'una longitud que acabarà sent el sumatori de diferents accions correlatives amb la direcció que prèviament s'ha definit. Per tant, entenc que hi ha una intenció de generar un gest longitudinal a través del suport, però aquest gest no el forma a través d'una sola passada, sinó que el forma i el configura a través de successives accions. Per tant, una forma que podria ser resolta d'una sola passada està feta, com dic, d'una suma d'accions. Aquestes accions són rectificatives, ja que es van construint. Aquest efecte dona molta plasticitat a la pintura, ja que la forma construïda és el resultat de pinzellades flotants, dubitatives i en ple estat transitori. L'accidentalitat de la línia gestual aporta soroll d'encaix entre les peces ajustades. És a dir, aquest sumatori va generant un ajustatge entre una pinzellada i l'altra i va configurant el conjunt. Cada petit rastre dibuixa una intenció dins el conjunt, a la vegada que mostra una falsa inhabilitat com a fruit de la intel·ligència en l'abandonament de cada pinzellada. Al final, jo hi dibuixaria com si fos un petit calvari o un neguit d'intencions. Dona la falsa aparença com aquell que no pot comunicar per fer mala cal·ligrafia. L'efecte resulta interessant i emotiu, tot i així. Frank Klein gestualitza una intenció expressiva simple i única contra una realitat obligada a la suma d'accions dirigides i donar a la vegada una imatge viva, filla de la reiteració i de la rectificació i del recobriment. La meva impressió és que hi ha una lluita contra el medi que li aporta una resistència real i física al moviment gestual que pot haver desitjat d'origen. Anant a la física, diríem que la tercera llei de Newton parla de la proporcionalitat de la reacció contra una acció. D'aquesta forma diria que el suport amaga guarismes energètics d'accions reprimides a l'artista. La intencionalitat hi ha estat, però no ha resultat físicament visible. Forces hostils que obliguen a resoldre la voluntat de forma adequada a les possibilitats. Prova d'això, de fet, és que Frank Klein s'alia a la part resistent i acaba potenciant les zones del suport rectificant la base de la forma gestual plantejada d'origen.
Quan sumo, construeixo. I em dono temps a rectificar. I quan resto, rectifico per aprofundir en la intenció original, també. Entenent que la intenció original és la massa negra de la seva proposta. Al final, l'astúcia pictòrica acaba formant una obra on la dificultat aporta virtut i humanisme com a fruit de visualitzar la debilitat. Personalment, penso que la pintura de Frank Klein és més la construcció formal d'un paisatge que no pas una acció expressiva com a tal. Encara que segurament sobreviu una intenció que rau penetrada en el silenci del suport. Res més que agrair a Frank Klein el seu treball espectacular. Moltes gràcies.